Molt bona nit. Ja s'ha dit, ho repeteixo, avui iniciem una campanya electoral. Recordeu que el 27 de setembre hi havia qui demanava el vot de la teva vida. Jo no us demano que feu la campanya de la vostra vida. No us ho demano per una simple raó, perquè si Déu vol n'heu de fer moltes més encara en nom d'Unió Democràtica de Catalunya. El que sí us demano, el que sí us demano a totes i a tots, i que sí demano que traslladeu a tothom, és que fem arribar quantes més persones millor el nostre missatge. Que expliqueu que tenim 103.000 raons, aquelles persones que ens varen donar suport el 27 de setembre, per continuar, per seguir defensant el nostre país. I que passi el que passi, sigui quin sigui el resultat, que serà bo, el dia 20 de desembre, nosaltres el 21, el dia següent, després de festes, l'any vinent, d'aquí 2 anys, d'aquí 10 anys, continuarem defensant aquest país. Continuarem defensant la seva gent. Expliqueu també, sense complexes, que el ciutadà i ciutadana d'aquest país no es condiciona per les enquestes. Les enquestes no poden substituir la llibertat dels ciutadans. Si fos així, no caldria que féssim eleccions. Fem enquestes i prou. Afortunadament, estem en un país lliure on lliurement els ciutadans, el dia 20 de desembre, donaran suport a Unió. I Unió tindrà responsabilitats en el Congrés de Diputats. Abans s'ha dit, no recordo exactament qui, sí el 27 de setembre, perquè es parla molt del vot útil, de la utilitat del vot, si el 27 de setembre només 13.000 persones més haguessin pensat en la utilitat del vot a Unió, avui el país no estaria en mans de la CUP, estaria en mans d'Unió. Vol dir, per tant, que avui el país estaria en bones mans. Només 13.000 persones més que haguessin pensat en la utilitat del vot a Unió Democràtica de Catalunya. Expliqueu al llarg d'aquests dies, arreu del país, expliqueu a tothom que vulgui escoltar, que han portat i porten aquest país a un cul de sac, que és veritat que és responsabilitat del PP, que és veritat també abans responsabilitat del Partit Socialista, però també que hi ha una irresponsabilitat al nostre país. No sé si recordeu un dia, en una entrevista a televisió, vaig dir que em sentia atrapat. I molta gent, ha, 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 se'n va fotre de mi. Doncs bé, aquell que se sentia atrapat avui porta solucions al país. I aquells que se'n foteien han portat el país a un col·lapse, a un carreró sense sortida. Aquesta és la realitat d'avui a Catalunya. Amb respecte, amb molt de respecte, però també amb dolor, expliquem que és hora de fer balanç del procés i que el mínim que es pot dir és que porta el país per mal camí. Amb dolor, i lamento tenir-ho que dir, però Convergència s'ha equivocat abandonant la tradicional moderació. I aquí hi ha una responsabilitat política. Convergència ha sobrepassat els límits pactant amb la CUP. I no deixeu d'explicar una realitat. Avui no hi ha govern a Catalunya. És allò que deia en Ramon Espadaler a la seva campanya electoral. El que passarà a partir del dia 27 és que hi haurà inestabilitat e ingovernabilitat. Però expliquem també una altra veritat. Si avui no hi ha govern amb el suport de la CUP, amb tot el que significa, ja en parlaré, no és pas perquè el president Mas i Convergència no ho hagin volgut. Si avui Catalunya no té un govern amb el suport i que depengui de la CUP, no és res més perquè la CUP no ha volgut. No pas perquè Convergència i el president Mas no hagin desitjat un govern a Catalunya amb la CUP. I temps al temps, temps al temps. Expliquem també, amigues i amics, sense complexos,
que entenem perfectament els nobles sentiments de moltes ciutadanes i ciutadans, ciutadanes i ciutadans d'aquest país, que entenem, comprenem, compartim les seves legítimes aspiracions, però que mai unió, mai, ni en el passat, ni en el present, ni en el futur, hem utilitzat, hem instrumentalitzat aquests sentiments. I mai he dit ho farem. I en canvi expliquem també sense complexes que hi ha qui sí ha instrumentalitat i segueix instrumentalitzant aquests sentiments. Que una cosa són els sentiments i l'altra molt diferent són exaltar-los, són alterar-los a base de propaganda. Que aquest país s'ha confós la propaganda amb la realitat. Que aquest país, alguns polítics que han de baixar de la ficció, han idealitzat els passos a donar, però en canvi no han explicat gens ni mica i han ocultat a la ciutadania les dificultats i les conseqüències d'aquests passos idealitzats. Expliquem-ho sense cap complexe. Expliquem també que els abusos, els excessos d'aquesta instrumentalització dels sentiments, alimentats per errors d'uns més enllà de l'Ebre, però també per errors aquí, a casa nostra, per la propaganda d'uns, però també per la propaganda dels altres, aquests abusos i aquests excessos en la instrumentalització d'aquests sentiments comencen a portar allò que ja havíem dit, la frustració a moltes ciutadanes i ciutadans de Catalunya. I el pitjor que li pot passar a un país és caure en la frustració. I Catalunya està en vigílies. Avui hi ha moltes persones que la senten i estan vigílies d'una malaurada frustració molt més àmplia. I nosaltres critiquem, i critiquem raonadament i amb dolor a totes aquelles persones que han portat el país a aquesta situació. Els polítics, i parlant de Catalunya, i no només de Catalunya, fa temps que portem molts problemes a la gent. I la gent al carrer el que ens demana són solucions. I és el que nosaltres proposem en aquesta campanya electoral. És el que nosaltres defensem al llarg d'aquests dies. És el que nosaltres defensarem a partir del dia 20 de desembre al Congrés de Diputats. Solució pel plet català. Solució per un problema d'atenció. Que a hores d'ara ja el president del govern de l'Estat, el president Rajoy, després de dir-li una, altra i una altra vegada al Congrés dels Diputats que no era un problema nostre, que també era nostre, però que era un problema del conjunt d'Espanya, hores d'ara ja parla del problema espanyol. Doncs Unió té resposta, té solució pel que fa referència a aquesta relació de Catalunya amb la resta de l'Estat, pel que fa referència al nostre reconeixement. S'ha explicat, no insistiré, la disposició catalana a la Constitució. S'ha explicat en què consisteix. Hi ha gent que diu, és molt difícil, però durant no estàs tip de dialogar, no estàs tip de que no te'n facin cas, sí és difícil, però és possible. El problema és que aquells que proposen la independència saben que no només és molt més difícil que el que jo proposo, que és molt més difícil que el que Unió proposa, sinó que, a més, és impossible. Aquesta és la diferència. La nostra solució és possible. L'altra no és possible. És impossible. No és viable. És portar el país a un carreró sense sortides. Però això ja se sabia. Això ho saben molts dels dirigents dels partits independentistes. Sabien que tenim la Catalunya que tenim, molt plural. Sabien quina Espanya hi ha actualment. Sabien quina és la realitat europea. Sabien i saben quin és el context internacional. Ho sabíem també nosaltres, però també ells. Si ho sabem nosaltres, però sobretot si ho saben ells, per què continuen enredant a la gent? Per què continuen enganyant a la gent? Per què expliquen sopars de dur a la gent? Per què no diuen d'una vegada per totes la veritat
dels costos que significa aquesta aposta política i per què no reconeixen que nosaltres sí fem una proposta, com deia abans, possible i viable, encara que lògicament sigui difícil. Davant, insisteixo, del que es proposa nosaltres oferim allò que ha fet avançar el món. És diàleg, és pacte, és transacció. Això és el que ha mogut sempre les societats. Això és el que ha mogut les nostres famílies. Quan hem tingut que tractar amb les nostres filles i volien arribar a les 3 i nosaltres dèiem a la 1 i al final pactàvem 2:15 i arribaven a 2:15, però havíem dialogat, havíem pactat, havíem avançat, havíem cedit uns i altres. Això passa en el món del negoci, això passa en el món del comerç, això us passa a qualsevol que compri un pis, que compri o vengui una moto o una bicicleta o un cotxe per internet. Aquesta és la vida, aquesta és la realitat i no hi ha altra solució. Dialogar, pactar, transaccionar, ser capaç de posar-te en la pell de l'altre i ser conscient que per arribar a la solució uns i altres hauran de cedir, uns i altres hem de cedir. Per això és també útil el vot a Unió. Per això la gent de Catalunya, els ciutadans, ciutadans, el poble català, ens han de fer confiança. Aquí hi ha una gent que sense renunciar a res volem anar a Madrid, volem ser el Congrés de Diputats per aportar una solució al reconeixement de les demandes del poble de Catalunya. Per això nosaltres volem ser presents allà. Qui vol anar a Madrid, qui vol anar a Madrid, només per negociar la independència, ha d'explicar a la ciutadania, i nosaltres també hem d'explicar als nostres conciutadans, que ni tan sols seuran a la taula per negociar la independència. Ni el govern del PP, ni sigui del PSOE, ni sigui de Podemos, ni sigui de Ciutadans, ni tan sols seure a la taula. Se n'ha de ser conscient, s'ha d'explicar a la ciutadania. El poble català de debò em pregunto jo, i heu de preguntar a tantes persones que conegueu al llarg d'aquests dies de campanya electoral, de debò vol que aquest carreró sense sortida en què alguns s'han situat al nostre país, a la nostra gent, no tingui una porta que es pugui obrir, no tingui la porta de la solució, no tingui la clau de la solució? De veritat no entenen que aquesta és la proposta d'Unió Democràtica? Ni Catalunya ni Espanya es poden permetre el luxe de no resoldre les demandes de Catalunya. No es pot jugar amb les coses de menjar. No es pot jugar amb les coses de menjar. I s'està jugant amb les coses de menjar, s'està jugant amb el present i el futur del nostre país. Unió no vol jugar amb el futur del nostre país ni amb el present. S'està jugant i molt uns i els altres. Veieu la polèmica recent d'això que se'n diu el FLA. No cal entrar a explicar el que és. Tots aquests dies hem vist en un titular o en un altre el FLA. De cop i sobte, després que el govern de l'Estat, amb aquell to que té el ministre Montoro, humilia el nostre govern, que malgrat no ser el meu, estava al seu costat en aquest sentit, després de la utilització i la humiliació, en 3 setmanes, resulta que s'ha resolt tot i que ja s'han complert els requisits que exigien a Catalunya. Per tant, vol dir que el que feien era també enredar la gent. Però veieu també les respostes. Hi ha qui ha dit... T'han contat un acudit. Hi ha qui ha dit que es posaria de genolls per cobrar el FLA. Hi ha qui ha dit que faria tombarelles des del Tibidabo fins al port. Jo no em vull posar de genolls. Jo no vull fer tombarelles des del Tibidabo al port. Però sí demano respecte i sentit d'utilitat a la meva posició, a la posició d'Unió, a l'única solució que té aquest país, que és el diàleg, és el pacte i és la transacció. Abans deia, no anem bé, no anem bé, i és més, anem molt malament. El dia 9 de novembre n'ha parlat amb Josep Sánchez Llibre, n'ha parlat en Ramon Espadaler, es va cometre un greu error històric.
el dia de novembre, amb la declaració aprovada pel Parlament de Catalunya, saltant-se el principi de legalitat, s'ha comès un gravíssim error històric. Quina confiança s'ha de tenir en un país en el que el Parlament diu que a partir d'ara només es compliran certes lleis? Quina confiança han de tenir els inversors en un país que no saben exactament quina llei s'ha d'aplicar, quina llei s'aplicarà? Un gravíssim error històric. Un gravíssim error històric del que nosaltres no només no ens sentim responsables, sinó molt i molt allunyats. El 20 de desembre, per tant, hem de dir a la gent que voti pensant, òbviament, amb el cor, amb el sentiment, també la butxaca, també amb la butxaca, però també amb el cap, que pensi realment quina és la solució, que pensi, que es despertin, allò que deia en Julio abans, que es despertin i entenguin quin és el vot útil de debò. El vot útil de debò, des del catalanisme polític, que significa unió, no és altre que aquell que pugui anar a les paperetes, a les llistes del nostre partit. Unió no està disposada, i estic convençut que tampoc la major part de ciutadanes i ciutadans que s'han sentit catalanistes i que han exercit en altres ocasions el vot a Convergència i Unió, no estem disposats a renunciar i, per tant, simplement a veure que a Madrid o bé representin a Catalunya aquelles forces polítiques respectables, com tothom, independentistes, que només van, reitero, intentar negociar allò que ningú negociarà, ni tampoc ens podem conformar, no ens quedarem sentats a la cadira pensant que qui ens pot representar és un Partit Popular o és uns ciutadans que no tenen cap arrel amb el catalanisme. És més, ciutadans, expliquem-ho, neix per anar en contra de la base del catalanisme, que és la llengua, la nostra llengua, la normalització del català. Aquesta és la raó d'ésser de Ciutadans. No ens podem sentir de cap de les maneres còmodes amb que no hi hagi a Madrid, al Congrés dels Diputats, a les Corts Espanyoles, una representació del catalanisme centrat, del catalanisme dialogant, del catalanisme que vol pactar sense renúncies, però sabent que sempre, sempre, per arribar a acords, s'han de fer uns i altres sessions. Aquesta és la nostra proposta de solució. Però sapiguem també, siguem-ne conscients, hi ha d'altres problemes que tenen els ciutadans. Fa mesos que a casa nostra només parlem de la primera part de la meva intervenció. Fa mesos a casa nostra, com deia en Molinario, que ens mirem al melic. I a casa nostra hi ha altres problemes. La gent del carrer, vosaltres en teniu també d'altres. Hi ha molta gent que no té feina. No estem gens d'acord amb aquest discurs triomfalista del Partit Popular fent veure que la crisi ja s'ha acabat. No es pot parlar amb dignitat de que s'hagi acabat la crisi a un país que té el 23% de persones aturades, a un país que té molta gent jove molt i molt ben preparada i que ha de fugir, ha de marxar d'aquest país per buscar feina en un altre. No es pot parlar de que hem sortit de la crisi. No es pot parlar de que hem sortit de la crisi quan hi ha tanta i tanta desigualtat, quan hi ha tanta i tanta pobresa. I també nosaltres, aquí, tenim les nostres propostes de solució. Hem d'ajudar aquella gent que crea feina. Hem d'ajudar els autònoms. Hem d'ajudar les pimes. Són els que realment creen feina. Hem d'ajudar a corregir la desigualtat. Hem d'ajudar a reduir la pobresa. I aquí també nosaltres tenim propostes. Tenim la necessitat i la proposta, la solució, de dedicar-hi recursos, més diners. I d'on traiem els recursos? Una altra proposta, una altra solució d'unió. Hem de combatre l'economia submergida. No té sentit que hi hagi un 22% de l'economia submergida, que no paguin impostos. I això es combat, òbviament, explicant en primer lloc que existeix. Segon, incentivant fiscalment perquè no hi hagi economia submergida. Motivant-ho. Aquí sí que es poden gastar les administracions diners en publicitat. I si no es compleix, penalitzant-ho. Prou d'enviar inspectors de treball
o d'Hisenda que no es culpa dels inspectors, sinó dels responsables polítics, a buscar les pessigolles, aquelles empreses petites, mitjanes o els autònoms que no tenen capacitat d'assessorar-se i que estan fent bé la feina, que compleixen fiscalment, que paguen impostos, que es dediquin els polítics, els governs, les administracions, a enviar els inspectors, aquells que no compleixen amb les seves obligacions fiscals, aquells que estan competint deslleialment amb la gent que amb suor i amb esforç paga dia a dia els seus impostos. Bé, són temps de solució, de solucions que proposa Unió. Unió, expliqueu-ho, som gent d'ordre. Gent d'ordre, és un valor. De passos curts, però passos segurs. Passos que mai es fien només del sentimentalisme i de les emocions, que les tenim presents, les tenim en compte. Som gent sense complexos. Tenim moltes raons per defensar el que som. Tenim moltes raons per defensar el que hem estat. Tenim moltes raons per defensar el que volem continuar sent. Tenim tantes i tantes raons per exigir respecte, quan fins ara moltes vegades no se'ns ha respectat. Respecte nostre a la llei, respecte a l'ordre, respecte als valors, respecte a la majoria i, sobretot, respecte al nostre país, respecte a la nostra gent. Allò que sempre he dit, totes les persones compten. Vinguin d'on vinguin, visquin on visquin i parlin la llengua que parlin. Això és Catalunya, aquesta és la nostra societat i sempre hem defensat que per nosaltres el màxim respecte s'exigeix pel conjunt de la nostra societat. I demanem... demanem respecte, respecte pel que nosaltres defensem. Jo mai, mai, mai he dit que un independentista no defensi Catalunya. Mai, mai he dit que un independentista no estigui defensant els interessos de Catalunya. Altra cosa és que pensi que s'equivoca i que està portant el país, com he dit en diverses ocasions, amb un cul de sac, amb un carreró sense sortida. Però de la mateixa manera que jo mai he dit, ni mai nosaltres hem dit, que un independentista no defensi els interessos d'aquest país, d'una vegada per totes, que mai més la gent avui defineixi la identitat de l'altre. Jo sóc d'Unió, però no sóc unionista, ni sóc independentista, sóc català i catalanista, i demano i reclamo el dret que es pugui defensar Catalunya en nom del catalanisme sense necessitat de ser independentista. Demano respecte per tots aquells que hem defensat i continuarem defensant aquest país des del catalanisme centrat, des del catalanisme moderat, que sempre des de Prat de la Riba ha caracteritzat aquest país. I acabo... bé, em sembla que falten un parell de minuts per ser estrictes amb l'horari. Acabo. El 20 de desembre, i d'aquí al 20 de desembre, hem de demanar la confiança de la gent. Ho he parlat a l'inici de la meva intervenció i segur que estarà molt pendent de moltíssima gent. Això de les enquestes. Nosaltres hem de tornar a dir que els ciutadans lliurement decideixin que no votin en funció del que diuen les enquestes, que votin en funció del que creguin més li convé al país, que votin en funció del que creguin més li convé a ells. Si volen continuar, reitero, amb aquest cul de sac, o volen gent que amb sentit comú, sense, reitero, renúncies fonamentals, però sigui capaç d'arribar a acords. Jo tinc confiança en aquest país. Jo tinc confiança en Catalunya. Jo crec en el futur de Catalunya. Jo confio en el poble de Catalunya. Estic convençut que el poble de Catalunya despertarà. Estic convençut que cada dia més hi ha molta gent, molta gent en el nostre país, dones i homes, gent jove, gent gran, que viuen a la costa, que viuen a l'interior, al nord o al sud del nostre país, que cada dia més són molt conscients, com he dit abans, que el camí que ens porten és un camí dolent per tots, per culpa d'uns i per culpa dels altres. Cada dia hi ha més gent i el que hem de fer d'aquí al 20 de desembre
intentar que aquesta gent sigui capaç d'entendre que la solució, la proposta i la gent que pot ajudar a sortir de l'actual cul-de-sac és la gent d'Unió, som nosaltres. Tinc fe amb el poble, ho he dit i ho repeteixo, amb el poble català, i tinc esperança amb el seu futur. Una esperança que vosaltres compartiu, una fe que sé que també compartiu vosaltres. Per tant, des d'aquesta fe amb el poble de Catalunya, des d'aquesta esperança amb el poble de Catalunya, amb el nostre poble, som-hi, no més problemes, ja en tenim prou de problemes. El que la gent vol i el que Unió porta són solucions. Aquesta és la nostra proposta. Visca Unió, visca Catalunya!